Hola, em dic Joan, sóc Joan Mata, de Terrassa, i porto a l'Avant 4 anys. Vaig a Rubí, amb la Fisio, amb la Mary, i faig de voluntari a Terrassa, amb la Rosa, els ajudo amb treballs administratius, i quan hi ha doncs, la cursa del Parkinson ajudo, i si és Sant Jordi doncs, també, bueno, intento col·laborar dintre de les meves possibilitats. Des de sempre he tingut una vida normal, he treballat, tinc dos fills, i bueno, sempre he tingut dificultat doncs, amb els peus. Em van diagnosticar que tenia peus cabos, que va ser un diagnòstic erroni, i bueno, en principi doncs, m'he anat adaptant. El que passa és que la meva malaltia és neurodegenerativa i mica en mica doncs, ha anat evolucionant, i cada cop em costava més caminar, m'entrebancava molt, queia per terra, i això doncs, em va fer veure que hi havia alguna cosa que no anava bé, i finalment doncs, em van diagnosticar el Charcot-Marie-Tooth, que és una malaltia neurodegenerativa, que el que faig és perdre la massa muscular de les extremitats, de les mans i dels peus. Bueno, jo primer tenia una escola informàtica, vaig estar durant molts anys donant classes d'informàtica, i llavors vaig estar fent de comercial i finalment doncs, vaig entrar en el sector de l'automoció i feia d'assessor de serveis a la Hyundai, primer aquí a Terrassa i després a Sabadell, amb una vida doncs, relativament normal i això. El que passa és que, bueno, que mica en mica em costava de fer coses, de fer vida normal, i llavors doncs, mica en mica doncs, vaig veure que la cosa no anava bé, no? Que hi havia alguna cosa que teníem que mirar. Bueno, en principi, jo, al tenir dificultat als peus i això, doncs jo vaig anar al metge i m'ho vaig fer mirar, perquè sobretot amb les mans vaig perdre la força i pensava que era d'entrebancar-me i de caure, doncs que tenia les mans lesionades, no? I llavors, doncs, bueno, la doctora que em va visitar del CAP em va destinar a la neuròloga, i molt bé, de seguida doncs, quan vaig anar em van diagnosticar, em van explicar de què era l'malaltia, que en principi doncs, no hi havia solucions, però bueno, que s'havia d'intentar ralentir el màxim possible, i bueno, vaig, tal com em van diagnosticar, doncs, em vaig posar en contacte amb l'Avant, vaig buscar per internet, vaig veure que hi havia una associació i vaig decidir doncs, bueno, que necessitava doncs, ajuda, no? I llavors doncs, vam començar amb la fisio i mica en mica doncs, anem controlant o intentant que no es degeneri tan ràpidament, més que res, i com em van donar l'enfermetat llarga, i llavors doncs, vaig decidir que tenia molt temps i vaig començar a col·laborar com a voluntari en aquest centre, i molt bé. Em van proposar doncs, de fer les fotos al calendari, m'encanta la fotografia, estic en un grup de fotogràfic a Terrassa, al Fotoclub Terrassa, i llavors doncs, ja hi havia molts pacients, companys que estaven aquí, que ja els coneixia, i d'altres no, i bueno, ha sigut doncs, molt maco, no? Poder participar i la motivació.